Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. L'Assemblea d'Esquerra Unida es mostra favorable a un pacte d'esquerres a Tavernes. L'Audiència Provincial declara innocent a l'administrador de Gandia acusat d'apropiar-se de diners. L'atur torna a reduir-se a la Safor. A dia d'avui tot apunta a un pacte de govern en Tavernes. L'Assemblea d'Esquerra Unida és favorable a un govern d'esquerres. Són paraules del líder de la formació Zeus Grau, qui en declaracions a Ràdio Gandia Ser ha sigut clar sobre la postura del seu partit per a formar un tripartit. Això sí, ha afirmat que qualsevol decisió serà assembleària perquè diu que encara que ell siga el candidat, l'Assemblea és la que té la força per a decidir. Zeus Grau ha fet una reflexió sobre resultats obtinguts diumenge passat on Esquerra Unida mantindrà la representació d'un regidor en la corporació municipal que tenia aquesta legislatura i ha qualificat les xifres d'un bon resultat, malgrat la divisió del partit per aquesta cita electoral amb la creació de Som d'Esquerres que els ha restat vots. En la valoració general de resultats en Tavernes, Zeus Grau ha defensat que les forces d'esquerra són les guanyadores d'aquestes eleccions, ja que sumen molt més vots que el Partit Popular i Vox i per això veu viable un pacte a tres bandes, això sí, si l'aprova l'Assemblea. L'Assemblea és la que té la força per a decidir. Jo soc el representant, però sempre en l'Assemblea darrere, recolzant, dialogant, però sempre són els que tenen... I són els que tenen la força i jo crec que anem en consonància tots de que hem que dialogar amb la gent, hem que dialogar amb altres partits, però l'Assemblea sí que és certa que és favorable a un govern d'esquerres en Tavernes. Creguem que els números afirmen que Tavernes ha votat més d'esquerres. No obstant això, el líder d'Esquerra Unida en Tavernes ha explicat que en les futures negociacions posaran per damunt de tot el programa i que si existeix un acord serà pensant en el bé de Tavernes. Considera Zeus Grau que hi ha prioritats com un centre de dia o la millora de serveis i infraestructures perquè tots els barris siguin iguals. Esquerra Unida és clau en aquest futur pacte perquè amb un regidor té la clau del govern, però Zeus Grau ha sigut en aquest cas molt rotund en afirmar que no demanarà l'alcaldia a canvi perquè considera que ha de ser per a la formació més votada, que seria en aquest cas el Partit Socialista. No obstant això, si arriba a aquest futur govern a Tavernes, el candidat d'Esquerra Unida considera que ha de ser un executiu de tots els tres partits i que siga un projecte conjunt de l'esquerra fora de partidismes. La secció tercera de l'Audiència Provincial de València ha absolt a l'administrador de finques acusat de quedar-se amb 54.600 euros d'una comunitat de propietaris a la platja de Gandia. En el tràmit de conclusions definitives, el Ministeri Fiscal i l'acusació particular retiraren l'acusació que havien mantès contra l'acusat. La sentència, dictada oralment, es declara firme a l'expressar tant el Ministeri Fiscal com l'acusació particular, a més del propi acusat i el seu advocat, la decisió de no recurrir, pel que contra la mateixa no cap recurs algun. Recordem que els fets que es juzgaven es referien als exercicis econòmics de 2007 al 2016. No obstant, en el judici quedava clar que no s'havia acreditat que durant el seu treball com a administrador l'acusat s'haguera apropiat d'alguna quantitat de diners pertanyents a esta comunitat. Així doncs, l'acusat era declarat innocent durant la mateixa celebració del judici. De nou comptem amb unes excel·lents xifres pel que fa als inscrits al Servef. Un mes més, encara que de forma simbòlica, tornen a reduir-se les persones que busquen treball en les llistes públiques. Així doncs, en estos moments hi ha 11.193 aturats a la Safor, el que representa 41 persones menys en les llistes de l'atur. La comparativa interanual encara és molt millor, donat que el número de persones que busquen treball es redueix en 1.300.
Respecte a les dades per sectors, una vegada més és serveis on es concentra el major nombre d'aturats, amb vora 8.800 persones. I pel que fa a les xifres en els principals nuclis de població de la comarca, en tots ells es redueix lleugerament la gent que no té treball. En Gandia són 5.645 les persones que busquen ocupació, per les 1.662 d'Oliva i les 981 de Tavernes. L'Hospital de Gandia és el que menor llista d'espera quirúrgica té per a ser intervingut de tots els centres públics de la Comunitat Valenciana. El Francesc de Borja lidera aquest rànquing amb una demora de 49 dies, seguit del Departament de Salut dels Crevillent amb 53 dies d'espera o els 54 de Manises. Són les xifres del mes d'abril que ha facilitat la Conselleria de Sanitat i que situa l'espera a nivell autonòmic en 84 dies, molt lluny de les xifres del Departament de Salut de Gandia, que són les millors a nivell global. Per especialitats, la major demora en el Francesc de Borja és en urologia amb 65 dies, seguit d'otorrinolaringologia amb 61 dies. Per a intervencions de cirurgia ortopèdica i traumatologia, l'espera se situa en 50 dies, mentre que per a les operacions d'oftalmologia la demora és de 46 dies i 43 per a cirurgia general. La millor xifra en relació a la llista d'espera està en l'especialitat de ginecologia, amb una demora de 32 dies. La ministra de Ciència i Innovació, Diana Morán, s'ha postulat per encapçalar la llista del Partit Socialista per València per a les properes eleccions generals del 23 de juliol. Morán ha estat a la ciutat per a participar en la primera reunió del Comitè d'Ètica de la Investigació i després de l'encontre ha assenyalat que no s'ha plantejat succeir a Ximo Puig al front de la Generalitat després dels resultats del 28M. La socialista assegura que seria un honor i estaria encantada d'intentar eixa mobilització massiva del vot per a frenar esta ona ultraconservadora. No obstant, ha assenyalat que encara que ella està disposta, és una decisió que deu decidir el partit i que ella estarà on el Partit Socialista li necessite. Yo siempre estaré a disposición del Partido Socialista y allá donde me necesite, pero desde luego para mí sería un enorme honor encabezar esa lucha. No hemos conseguido movilizar a todo nuestro electorado, o más bien al electorado que está más a la izquierda. Yo espero que sean capaces de sumar, porque el votante que ha votado a cualquiera de estas formaciones y que no ha conseguido la representación mínima puede estar pensando que su voto no ha sido útil para frenar esta ola. Así que lo que tenemos que hacer es ser más útiles. Un dia més ens situem a Oliva, que busca un pacte per a donar estabilitat al futur govern local. La que va ser futura alcaldessa, Yolanda Pastor, assegura que els 10 regidors de Projecte Oliva en estes municipals no han sigut casualitat, sinó anys de treball tant en l'anterior govern com en l'oposició. En este sentit, considera important, Pastor, que s'atenga a les necessitats reals de la ciutadania. Entre les prioritats del futur govern local, Pastor té clar que és imprescindible reordenar l'administració local, tant a nivell de treball per departaments com del propi Pla General d'Ordenació Urbana. Pel que fa al candidat del Partit Popular, Germán Salazar, un dels hipotètics socis que podria tindre projecte a l'hora de governar en esta ciutat, afegeix als arguments aportats per Yolanda Pastor el intentar que el consistori siga gestionat com una empresa. Salazar considera que amb Compromís i Partit Socialista la gestió ha sigut més bé una festa en la que s'ha recorregut a la vidriola municipal per a pagar-ho tot. Pròxim dissabte dia 17 s'obren les portes a les 18:30 hores i comença l'espectacle amb el festival 90 anys juntos. Una cita més per a celebrar el 90 aniversari de la ràdio d'este grup mediàtic Ràdio Gandia Ser, la ràdio de Gana de Gandia i líder d'audiència. I què millor que celebrar-ho amb totes aquelles persones que vulguin compartir amb nosaltres ese moment en Falcata, la platja de Gandia. Es poden adquirir les entrades en la web enterticket.com, però tens la possibilitat d'aconseguir una entrada gratuïta participant en el sorteig que realitzarem a partir de dilluns i cada dia fins a divendres 16, el dia abans del festival. La dinàmica és molt senzilla. Cada dia podràs telefonar entre les 12:20 i les 13 hores al número 96-287-76-61. I entre les persones que telefonen sortejarem una entrada. Així, durant els 10 pròxims dies laborals. Si has estat la persona guanyadora, ho sabràs en directe durant el programa Hoy por Hoy Gandia Magazine en Ràdio Gandia Ser cap a la 1:15 amb una telefonada en directe. Entrada per al festival 90 anys juntos, que serà molt més que un festival musical. Hi haurà espais d'oci i food trucks.
vivirás y un nuevo amanecer nos brindarás y encontrarás tu voz, la que te guiará, una fuerza interior que no podrás obviar, que todo cambiará. Bailemos con pasión al son de mi canción, la que decía que siempre habrá una luz que no se apagará. La luna se amaga y el sol comienza a ir. Buen día. Pero tú no te vayas a ¿no? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients invertissin cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.